volem que els olotins i olotines cada vegada triïn més, és a dir, cada vegada augmentem més aquest nivell de reciclatge que fem a la ciutat d'Olot. Actualment, a la nostra ciutat, a Olot, cada ciutadà produeix a l'entorn 1,1 quilos de deixalles diàries, per tant, 1.100 grams de deixalles diàries. D'aquests 1.100 grams, 80 grams són envasos lleugers, que van al contenidor groc. 50 grams són vidre, que van al contenidor verd. 80 grams són paper i cartró, que van al contenidor blau. I 170 grams són matèria orgànica, que van a aquest contenidor que tenim, que és petit, però que el tenim gros, a cada punt de recollida de deixalles de la ciutat. Aquestes són unes xifres relativament baixes. Estem per sobre de Catalunya, però encara baixes per a la nostra ciutat. Per què? Perquè 720 grams encara van directament a l'abocador comarcal a Beuda. Això representa un cost important per a la ciutat, perquè aquests 720 grams que van per persona i dia cap a l'abocador de Beuda tenen un cost important per a la ciutat, que és aquest, és un cost de transport, de tractament, de tractament de lixiviats, d'impost que hem de pagar a la Generalitat per entrar a l'abocador, etc, etc. Per tant, l'objectiu que ens hem fixat com a àrea de medi ambient és reduir al màxim aquests 720 grams de deixalles que diàriament per persona van a l'abocador de Beuda i que puguem augmentar aquestes fraccions que es reciclen. Això d'aquest eslògan de, diguem, triem bé. Per tant, ens agradaria augmentar aquests 170 grams de matèria orgànica que van al contenidor marrón, aquests 80 grams d'envasos lleugers que van al contenidor groc, els 50 grams de vidre i els 80 grams de paper cartró diaris que van en els respectius contenidors. Avui estem justament aquí, en aquesta planta, com us deia, aquesta planta de compostatge, on a la ciutat el que fa és compostar aquesta matèria orgànica que nosaltres deixem en els contenidors de marrons i la convertim en aquest producte que hi ha aquí al meu darrere, que és un producte que es destina bàsicament a adobar els horts, els camps, les zones verdes de la ciutat. Diàriament, o anualment, perdó, a la ciutat es produeixen a l'entorn de 2.000 tones de residus de matèria orgànica, que en diguem FROM, que vol dir fracció orgànica de residus municipals. D'aquestes 2.000 tones de FROM es converteixen en 1.000 tones de DOP. Aquesta DOP està a disposició de qualsevol ciutadà que vulgui venir aquí a buscar-la. La prova és que això està obert, aquí hi ha unes pales, una carretilla, per qualsevol ciutadà que ja ho fan, que vulgui venir aquí a buscar aquest adob orgànic, produït de les deixalles dels ciutadans, doncs pot venir justament cada dia de les 8 del matí a les 6 de la tarda a buscar aquesta part, doncs, orgànica. Aquest adob és fantàstic per poder adobar, doncs, els horts, els jardins, la gespa, per exemple. Ara és època, doncs, de tirar-la per sobre de les gespes, encara que siguin quantitats petites, per no cremar la gespa, perquè són adobs importants que tenen un contingut important de nitrogen, de fòsfor i potassa. Per tant, doncs, és un bon adob per tirar, doncs, en aquests llocs que deia, doncs, els horts, els jardins i també les gespes. També és una matèria orgànica, és un adob que s'utilitza per tot el que són els espais verds de la ciutat i també s'utilitzen, doncs, diferents col·lectius de la ciutat que ens en venen a buscar diàriament o setmanalment per poder desenvolupar les seves activitats en quant a l'agricultura i en quant a medi ambient. El que ens trobem és que hi ha gent que deposita, per exemple, plàstic, cartró o restes de residus en el contenidor groc, per exemple, no? I nosaltres quan agafem tot el del contenidor groc, que són els envasos, ja sigui llauna o envaso de plàstic, i ho portem a vendre en el nostre comprador, ens posa una multa. Per què? Perquè hi ha masses residus que no haurien d'estar en el contenidor groc. Per tant, la nostra campanya, que començarem en breu, també serà en aquest sentit de demanar a la gent, per activa i per passiva, que en els contenidors grocs hi vagi el que ha d'anar al contenidor groc, el contenidor de vidre al vidre, el cartró al cartró i la resta de fracció, doncs, en els verds. Tot això també és important que anem recordant, anem fent pedagogia, en el sentit que nosaltres l'interès com a àrea de medi ambient i com a Ajuntament d'Olot és no pujar la taxa d'escombraries, però si la gent no fa el que ha de fer, si no reciclem el que hem de reciclar, potser ens ho veurem obligats, si els costos així ens ho exigeixen, doncs haver de pujar la taxa d'escombraries. Però nosaltres el que volem en aquest sentit és no pujar la taxa d'escombraries, perquè entenem que els ciutadans ja tenen prou càrregues impositives en aquest sentit.